Divendres 18 de setembre, a la vesprada, una pluja torrencial va assolar la comarca Camp de Túria. Pobles com Benaguasil varen patir una de les inundacions més grans de la seva història en tan sols 10 minuts. A la Pobla no va ploure amb tanta intensitat com a este municipi, encara que també varen patir pluges intenses. Dels 37,2 litres per metre quadrat que varen registrar, 22 litres per metre quadrat varen caure en tan sols 10 minuts en una tempesta aterridora, característica de final de l'estiu en esta zona mediterrània. Si algun veí o veïna de la Pobla ha patit desperfectes en les portes o cases, inundacions de baixos o ha tingut algun problema i necessita un informe meteorològic favorable per reclamar possibles desperfectes a les assegurances, poden sol·licitar este informe en l'Ajuntament de la Pobla, un servici que s'ha anunciat a l'app de l'Ajuntament i que es posa en marxa a causa de les extraordinàries pluges que varen patir divendres en una intensa tempesta de setembre.